2 milions de persones utilitzen cada any el bus turístic per visitar Barcelona. La línia vermella és la recomanada per a aquells que tenen poc temps, però ho volen veure gairebé tot. Oferim la blava, la vermella i la verda. Aquesta seria la vermella, que va a la part de Montjuïc i la platja. Després, a l'altra banda, tindríem la blava, que va a la part de la Sagrada Família, el Camp Nou, diguéssim que és la més de Gaudí. I després tenim la verda, que va per la platja. És un recorregut de 40 minuts. Barcelona és la quarta ciutat europea amb més pernoctacions internacionals. Per exemple, és la preferida pels anglesos, la segona pels francesos i la tercera pels italians. En els darrers anys també ha augmentat el turisme de russos. Volia veure els edificis de Gaudí, la seva gran arquitectura, perquè és molt popular en tot el món. Decidimos primero tomar todas, ver todas las líneas sin bajarnos y después elegir todos los puntos, porque no puedes cubrir todo. Ah, porque es práctico. És pràctic, tenim busos cada 5 minuts, no hem d'esperar, ho podem veure tot i fa bon temps, és perfecte. Des del 2007 els busos disposen del servei d'audioguia en 10 idiomes diferents. Tot i això, els turistes també reben recomanacions de l'informador. Quan agafo el micròfon molts cops és per avisar la gent que se senti, que no mengi, aquestes coses, i sempre s'intenta donar una miqueta d'informació extra, coses que no estan durant tot l'any, alguna exposició concreta, algun event com ara els Mundials de Natació o alguna cosa concreta, i si no també per ajudar, per convèncer-les una miqueta a baixar-se i que no es perdin parades importants com és la del Palau Nacional amb vistes panoràmiques. Les rutes del bus turístic duren entre 40 minuts i 2 hores i amb un sol bitllet el viatger pot utilitzar totes les rutes i baixar i pujar del bus quan ho desitgi, per així passejar i gaudir dels descomptes inclosos en el bitllet.